que, que hi ha alumnes que la situació familiar que tenen és complicada. Entonces, una persona en una situació familiar complicada pues normalment no té el cap eh, preparat en els estudis. Això què comporta? Pues això comporta que a vegades el rendiment acadèmic no és l'adequat. La primera sessió de treball ha estat a càrrec del secretari general de la Politécnica de València, Vicent Castellano, qui ha parlat sobre el règim disciplinari de l'UPV en els darrers anys. Al final pues, ha hagut una discussió molt àmplia, s'han tratat moltes coses i, des de llavors la conclusió més important és que no es pot seguir en la llei de 1954, que és la que està vigent. Ixa llei eh, convindrà de derogar-la quant antes i que igual que tenim ja un estatut de l'estudiant, pues, tinguem també eh, un, una llei actual que no entre en contradiccions en les lleis actuals de la democràcia. La segona sessió ha estat conduïda per Vicent Botti, vicerrector de les Tecnologies de la Informació i les Comunicacions de la UPV centrada en la utilització de recursos didàctics en l'educació, el projecte de classe inversa. La trobada ha comptat amb la participació de representants de diferents universitats de la regió Vives.